Nostre poble d'Alcanar, ens sumem a la Marató de TV3 en actes i activitats solidàries, com és en este cas aquesta marxa popular per muntanya que venim organitzant ja fa uns quants anys, que ho fem conjuntament en el que és l'Ajuntament d'Alcanar, les diferents regidories, també l'agrupació excursionista d'Alcanar i l'organització de la pujada al Montsià. Tots ens sumem en un acte de solidaritat i aquest any, com molt bé diu l'home, trenca murs. Sí, les inscripcions la veritat és que estan anant molt bé, van segons el previst. Tenim molta gent d'última hora, perquè el dia també la veritat és que acompanya, i pensem que tal com va la cosa, les inscripcions que teníem prèvies, passarem els 150 participants en escreix. Jo crec que si no arribem a la xifra tope de 200, poc hi faltarà. Per tant, agraït a la població, a les persones, a les famílies, que un any més ens donen suport. L'acte és totalment solidari, el que és l'agrupació excursionista i la pujada del Montsià, posem tot el material que disposem i la recaptació, excepte els tràmits d'assegurança i les despeses mínimes i bàsiques, tot va per a la Marató de TV3. Per tant, pensem que aquest any podrem sumar una bona xifra més a la causa. Bé, la caminada comença des d'aquí, de les instal·lacions municipals de la Fanecada, i després ràpidament va buscar el que és la sendera del Lligallo de l'Ermita del Remei, que és on va el mirador de la Cova Grossa, i des d'allí discorre per tota la cresta que veiem al nostre fons a buscar el que és la Serra de l'Avenc. Travessarem el camí de les Canals i arribarem a tocar el riu Sénia. Des d'allà s'ha obert un tram nou que també volem explicar i volem que la gent hi passi, que és una barrancada fruit dels aiguats i és un llit de riu molt, molt gran, molt important, on se passa bastant bé i ens permetrà discorre per l'interior d'aquesta barrancada i l'interior del riu Sénia fins al camí mateix de la Fanecada. La gent, ahir vam estar marcant, la gent que hi passe podrà veure l'impacte de la força de l'aigua i podrà veure un recorregut inhòspit que no s'havia fet mai i passar per uns trams que es veure els rius des de dins. I bàsicament una vegada arribem al final d'aquest tram, al baixador del camí de la Fanecada al riu, ja tornem pel tram d'asfalt fins aquí a les instal·lacions. Una distància d'entre 7 i 8 quilòmetres aproximadament. Bueno, ja és el segon any que fem l'activitat aquesta, de la marxa, i bueno, a compte de fer una altra data, hem utilitzat aquestes dates pel tema de la marató i així col·laborem en la marató. Vull dir, és la nostra aportació, la part excursionista, en aquesta causa. A veure, ara la veritat és que pel tema de l'aigua, que per tot el mal que ha fet, pues, hi ha llocs per a nosaltres que anem a caminant, pues, mos ha obert barrancs. I aquí dalt pues, fem la sortida, ara passarem pel Puig Gros, després fem la serreta de l'Avenc i al baixar entrem al riu. I este tram és nou, no ho havíem fet mai perquè, bueno, perquè no es podia accedir, estava brut, i ara pues, a l'obrir-se el barranc pues, ja tenim l'accés net i ja podem entrar per allí.
Sí, bueno, avui el que fem és... les activitats de la Marató les hem distribuït en un parell de caps de setmana. Ja vam començar el cap de setmana passat en les activitats d'Atrapa el teu tio per tots els xiquets i xiquetes del municipi. La vam fer en dissabte aquí al Canà i en diumenge a les cases. També ahir vam fer un partit de bàsquet, se va fer unes activitats esportives al pavelló d'esports per la tarda, amb molta afluència de gent. Va haver un concert del Cor Júbilo per la Marató també, que avui se farà a les cases. Avui tenim esta marxa popular i després en els propers dies tenim un seguit d'actuacions musicals pel carrer, per l'eix comercial del municipi, per dinamitzar també els comerços i recaptar fons per la Marató.